Bon dia a tothom. Gràcies per seguir-nos avui a la presentació de les nits de circ de Roses i de Besalú. Permeteu-me començar expressant la il·lusió que a Roses, com segur que també l'Ajuntament de Besalú ens fa, poder acollir de nou aquest esdeveniment, un esdeveniment que l'estiu passat va tenir una enorme acceptació per part del públic, tant des del públic local, que vam tenir un enorme retorn per part de la gent de Roses, que el cert és que havia agradat moltíssim, però també, i això en el cas d'un lloc turístic com a casa nostra, també per tota aquella gent que ens visitava, un públic sobretot francès, que va tenir també molta afluència en aquest esdeveniment i que també el retorn va ser enormement positiu. Per tant, en aquest sentit, com que la primera experiència va ser bona, estem molt contents avui de poder dir que repetim i que tornarem a tenir l'edició de les nits de circ. És una activitat festiva, cultural, que creiem que a més té un enorme valor afegit en tota l'oferta lúdica del municipi. En aquest sentit, històricament, un dels objectius de Roses és, més enllà de l'oferta paisatgística i de platja, que evidentment és un dels nostres grans atractius, hem de saber-ho complementar, i esdeveniments com aquests ajuden enormement a l'hora de poder fer aquesta complementació, com dic, amb aquest valor afegit, i per tant tot això fa que, en fi, genera la combinació perfecta per poder dir que de ben segur aquesta segona edició serà tan exitosa com la primera per totes les parts. Dir-los abans de res que ara intervindran les diferents parts, tant de l'Ajuntament de Besalú, que també és seu de les nits de circ, els propis organitzadors, i també la regidoria de turisme de l'Ajuntament de Roses, que és qui ha pilotat tota la materialització d'aquest projecte. I també dir-los que qualsevol persona que ens estigui seguint, que vulgui traslladar preguntes als serveis de premsa que estan seguint ara aquest acte, ho facin a través de xarxes socials i les traslladarem aquí per tal de poder-les respondre. I també tots els mitjans que ens segueixen presencialment poden fer preguntes a la part final, i per fer-ho tindran un micròfon habilitat per tal que nosaltres puguem sentir, però també els pugui sentir tota la gent que ens està escoltant. Per tant, no m'allargo més, i en tot cas, si li sembla, el senyor Genís Matabosc, el promotor, la cara visible de les nits de circ, l'ànima de les nits de circ, que ens explicarà com ha concebut aquest any tot aquest projecte, tant a Besalú com a Roses. Merci, moltes gràcies de la benvinguda. L'any passat, fa gairebé un any, que vàrem presentar nits de circ en aquesta mateixa sala, amb moltes incògnites, com té sempre una primera edició. Quan assumien projectes, en ocasions es materialitzen, en d'altres no, i en el cas que es materialitzi, a vegades acaben tenint una bona acollida, regular o fins i tot a vegades nefast. El cas de les nits de circ va ser un cas d'èxit rotund, en el sentit que encara amb l'ombra de la pandèmia i amb aforaments al 70%, aquesta primera edició va exhaurir fins la darrera de les seves localitats, o sigui 9.300 localitats, les que permetia un aforament a un 70%. Va ser realment, no només a nosaltres ens agrada valorar els resultats a nivell de quantitat, donant xifres, sinó també per la satisfacció de l'espectador, també pel retorn que ha tingut i va tenir en el seu moment a nivell de mitjans i també dins el nostre propi sector. Nits de circ són coses que aquí no arriben o no transcendeixen a la premsa o més en l'entorn Besalú o Roses, però per exemple va ser mereixedora de la portada de l'edició de la tardor de la revista holandesa De Pist, una de les, crec que avui la revista amb més història de les que es publiquen sobre la història i el món del circ de tot el món. O, per exemple, fa poques setmanes recollíem a l'escenari del Teatre Romea de Barcelona el premi la menció a circ dels premis que entrega tota l'associació de crítics d'arts escèniques de Catalunya. Per tant, no podem estar més contents d'aquest nen que va néixer l'any passat i que aquest any presenta, gràcies al recolzament de l'Ajuntament de Besalú, de l'Ajuntament de Roses,
doncs, una segona edició. Una segona edició amb la que, evidentment, ens tenim una exigència, que és superar-nos i créixer, el que s'exigeix a qualsevol nen d'un any. Nosaltres creixerem en nombre de representacions, en aforament, en nombre d'artistes participants, en el sentit de que, tot i que ser la mateixa infraestructura, doncs és evident que la grada de circ de 1.300 localitats, doncs el fet de poder ser el 100% i no el 70%, doncs ja de per si suposa un creixement important. Però a banda, a Roses, de les 6 jornades programades l'any passat, doncs passarem a 8, amb la qual cosa doncs, encara és un segon creixement important. A nivell d'artistes també hi ha una major participació i també major diversitat de procedències. Seran 24 artistes arribats de 8 països en 8 atraccions que configuraran una producció totalment nova, exclusiva per Besalú i per Roses, i això és un fet que voldríem remarcar moltíssim. L'espectacle Nits de Circ no es pot veure abans del 10 d'agost i no es podrà veure abans del 24 d'agost a cap altra part del món, perquè és un espectacle que es crea única i exclusivament per als Jardins del Molí de Besalú, del 10 al 13 d'agost, i per la Ciutadella de Roses, del 16 al 24 d'agost. Per tant, és una producció única que no està en gira, sinó que només té aquestes dues seus. I gràcies a menys restriccions que les que teníem l'any passat a nivell de mobilitat d'artistes, això ens ha permès que no només poséssim el focus sobre Europa Occidental, sinó que enguany, com veureu ara al presentar les atraccions, tinguem artistes de països tan exòtics com Xile, Vietnam o el Kazakhstan. Si em permeteu, us faig 5 cèntims ràpid de qui seran els protagonistes d'aquesta segona entrega de Nits de Circ. D'una banda, tenim la immensa fortuna de comptar amb l'Eric Bu. L'Eric Bu és una de les estrelles mundials de l'humor sense paraules i no m'heu de creure a mi, però sí creure la seva biografia. I de fet, els 11 anys com artista en l'escenari del cabaret més cèlebre del món, que és el Moulin Rouge, l'avalen, però més altres actuacions en circs de prestigi com el Medrano francès, l'austríac Louis Knie o l'alemany Roncalli. És un artista nascut a Barcelona, per tant català, afincat des de fa força anys a Mallorca i que hem tingut la sort de presentar en d'altres espectacles fa molts i molts anys i que sempre ens garanteix que el públic no només es sorprendrà, admirarà els artistes, hi haurà esglais, sinó que també hi haurà somriures tan importants en els moments en què vivim. L'any passat el grup més nombrós que varen poder presentar varen ser els Trapezistes Volants, que era un quintet, eren 5 artistes. Enguany també creixem en aquest sentit i la trup que proposem, el número col·lectiu, doncs seran 7 acròbates. 7 acròbates que ens arriben del Kazakhstan i en 2 atraccions molt vistoses. D'una banda, l'ascens en escales de la trup Hassak, que també descobrirem a Nits de Circ amb una actuació que va formar part de l'última edició, el 10è aniversari del Festival Elefant d'Or de Girona, que va ser el doble màstil xinès. Una atracció que ha valgut importants reconeixements en els festivals celebrats a Moscou, a Minsk i a Budapest. Una de les atraccions i disciplines probablement més espectaculars en el món del circ sigui la Roda de la Mort. Són 2 cistelles circulars que pivoten al voltant d'un eix central. I quan en el món del circ, en el nostre sector professional, es parla d'aquesta disciplina, hi ha un referent incontestable, que són la família Navas. Doncs són aquests artistes els que arribaran a Besalú i a Roses aquest agost amb el Roni Navas i el John Sergio Córdoba per oferir-nos una atracció d'esglais garantits que són el Navas Team. De Vietnam arribarà un duo de cintes aèries amb el nom de Moment of Love i parlar de Moment of Love avui és fer-ho de la màxima atracció del Circ Nacional de Vietnam. En l'última edició del Festival de Circ de Budapest, que vàrem viure al gener del 2022, hi vàrem descobrir una nova atracció d'Hongria, amb el nom de Skating Donors, on ens ofereix una atracció excepcional de patinatge acrobàtic. De Xile volarà sota els cels de Besalú, aquestes nits estelades màgiques de Besalú i de Roses que ens ofereix l'agost, la trapezista Camila Palma.
una trapezista guardonada en el Festival de Cirque de Voiron a França i que ja ha actuat en circs de prestigi i reconeixement internacional com el Cirque Taide de Mèxic, el Cirque Snock i Salto Natale a Suïssa o el Cirque Andes d'Anglaterra. I Nits de Circ vol presentar artistes consagrats però també nous talents, i la nova revelació en la disciplina dels equilibris en bastons és el búlgar Krasimir Kasov, que avui forma part ja del repertori d'un dels cabarets més importants que hi ha a Europa, que és el Varieté Teatre GOP de la ciutat de Münster, on es troba actuant actualment. I tot això acompanyat per la Paris Circus Orchestra sota la direcció del mestre Francesc Pierre Pichot, que és la formació musical que acompanya des de fa forces edicions els espectacles de Circus Arts Foundation, que a banda de Nits de Circ són el Gran Circ de Nadal de Girona, al desembre al pavelló de Fontejau, i el Festival Internacional del Circ Elefant d'Or cada mes de febrer al Parc de la Devesa a Girona. El muntatge a nivell infraestructura serà exactament idèntic al que es va poder gaudir l'any passat i les entrades ja estan a la venda no des d'avui, sinó que per als espectadors d'anteriors espectacles de Circus Arts Foundation estan a la venda des de dilluns passat, perquè ells hem tingut la deferència de que tinguessin 7 dies podent adquirir les seves localitats amb un descompte especial, i això ha fet que aquests 7 dies de prevenda exclusiva a espectadors no només de Nits de Circ, sinó els altres espectacles i fins i tot visitants de Circusland, hàgim arribat aquest matí a les 4.000 entrades venudes, d'un aforament total de 15.600. És una xifra rècord en prevenda, el que fa pensar que el que us deia al principi, que Nits de Circ és un projecte que està trobant un encaix, com deia l'alcalde, tant en el públic d'aquí, però també en el públic de més enllà. Estem en una lliga de cites amb les arts escèniques i musicals, com sabeu, molt densa en la temporada d'estiu, i probablement, després de fer la primera edició, ens haguem adonat que la fortalesa de Nits de Circ és la seva singularitat, la seva originalitat i la seva universalitat. És a dir que, tot i ser arts escèniques, tot i ser estiu, tot i ser a l'aire lliure, tot i ser marcs incomparables, no hi ha una altra proposta arreu d'aquestes característiques. I el fet que l'idioma no sigui un obstacle per ningú fa que en poblacions com Roses, que arriben a multiplicar per 5 o per 6 la seva població d'hivern a l'estiu, molts de la gent que arriba a la població troben amb Nits de Circ un espai que s'hi senten còmodes perquè els interpel·la directament. I a més de que no hi ha aquesta barrera idiomàtica, perquè els circs són emocions i l'acrobàcia és universal, a banda tampoc hi ha una barrera generacional, perquè proposem sempre en totes les produccions, ja ho sabeu, un circ per totes les edats, i per tant les vacances, que és aquest moment de retrobament familiar, permeten que aquesta activitat tothom, sigui d'on sigui i de l'edat que sigui, s'hi sentin realment còmodes. I probablement en aquests elements i ingredients hi hem de trobar-hi la bona acollida d'aquesta nova producció de la que estem presentant ara una segona edició. Les entrades avui s'han posat públicament a la venda, ja des del nou web Nits de Circ, que està online des de fa molt pocs minuts, amb la presentació dels artistes, amb el canal de vendes i amb una promoció i llançament especial. I és a dir que durant tota aquesta setmana qui vulgui comprar les entrades per Nits de Circ fins diumenge aquest a les 23:59 tindran 5 euros de descompte per entrada per haver estat espectadors previsors, i aquesta és una promoció oberta a tothom. Ja acabo, però només 2 coses per tancar. D'una és que una de les novetats d'enguany també és que totes aquelles persones que comprin la seva entrada per Nits de Circ tenen la possibilitat d'afegir-hi €1 solidari a la compra. Quan compra les entrades per Nits de Circ Besalú, aquest euro anirà íntegrament destinat a Càritas Garrotxa en la seva divisió besaluenca, Càritas Besalú, i quan les compren per Roses, l'euro va destinat a la Fundació Roses contra el Càncer, que està fent una tasca extraordinària i que és un equip ultradinàmic que hi ha al darrere. Perquè
des de la Fundació Circus Arts ens agrada estar al costat d'aquells que ens preocupem perquè la gent sigui feliç. Nosaltres lluitem que siguin feliços amb el circ, però hi ha moltes altres persones que lluiten perquè la gent siguin feliços des d'altres vessants. I res més que reiterar l'agraïment tant als dos ajuntaments, a Roses i a Besalú, perquè Nits de Circ sigui de nou una realitat i que sigui de nou una màquina per fer feliç a la gent, i esperem que així sigui una altra vegada. Bé, bon dia. Nits de Circ, una cosa impressionant. No podeu deixar de venir. Des de l'Ajuntament de Besalú estem molt contents de l'activitat aquesta, de com va funcionar l'any passat, del resultat, de l'input de les persones que van arribar a venir, de la diversitat de gent que va acabar vinguent. Nits de Circ no és només un espectacle, Nits de Circ és un conjunt de sensacions. Ho heu de gaudir, des del poble ho gaudim molt, bé per l'espectacle de Nits de Circ, però també per tot el que porta Nits de Circ a darrere. En Genís i el seu equip fan un treball espectacular de preparació dels escenaris, de la ubicació. Ja que parlo d'ubicació, insistiré en el fet d'on està situat, parlo de Besalú, Nits de Circ. És un emplaçament fantàstic, és la part del Molí, és un nou espai que ells han obert a la gent i al públic perquè ho descobreixi. També vull convidar no només a Nits de Circ, crec que Circusland, que és el museu del circ que tenim allà a la vila, és un espai per veure, per conèixer. Aprofiteu la visita que feu a la vila, que la vila per si és maca, vull dir que és un emplaçament prou atraient per la gent, per passejar, per voltar, però descobriu Circusland, que és un espectacle, entrar i poder accedir, i és un espectacle maquíssim, i després de Circusland podeu anar, quan siguin Nits de Circ, podeu anar a visitar-ho. Nosaltres de l'Ajuntament estem molt contents d'aquesta consolidació de l'espectacle i també estem molt contents de poder compartir amb la ciutat de Roses aquest event. Dintre de totes les activitats culturals que a la vila en fem, Nits de Circ ha agafat un dels pilars més importants, ja que ens comporta culturalment un tipus de turisme una mica diferent un altre segment de turisme diferent al que tenim normalment, i això és molt important perquè podem diversificar i podem obrir els segments turístics i podem oferir, gràcies a la feina que fa en Genís i el seu equip, torno a dir-ho, un altre tipus de turisme cap a la vila. El fet de Circusland, el fet de Nits de Circ l'any passat ens va portar molta gent de la comarca que s'apropava a la vila de Besalú, que potser no s'apropaven perquè el tenen més conegut, però van descobrir la vila de nit, que la nostra vila de nit té un encant molt peculiar, i tot gràcies a activitats d'aquest tipus, i en aquest cas activitats com la que impulsa en Genís. Esperant, desitjant que arribi aquest dia, he pogut revisar ara les actuacions. Jo vaig tenir la sort de poder l'any passat a veure-ho i va ser increïble, un moment, o sigui, el temps te passa volant i és un continu d'il·lusió i de fantasia. Descobreixes coses que jo, per exemple, li vaig dir que jo no havia pogut mai anar a un circ, i vam descobrir un espectacle i un espai sumament net, cuidadós i molt polit, com la majoria de coses que en Genís quan fa per allà per la vila que ens ha fet, tant sigui com les quines o el Formidable, que no sé si el tindreu obert per això, perquè també convido a anar al Formidable, que és una cocteleria que està a sobre de Circusland.
Bé, us podem oferir des del poble, us podem oferir un ventall d'activitats i tot va lligat a dintre de nits de circ. O sigui, nits de circ no és només, com he dit al principi, una activitat de circ, sinó que és un conjunt de coses per venir a disfrutar la vila. I agraeixo molt, i volem agrair des de l'Ajuntament la implicació que té en aquest treball, en Genís i el seu equip. Insisteixo en el seu equip, perquè darrere d'en Genís hi ha molta gent treballant, moltíssima, i agrair-li que torni a confiar a la vila de Besalú per poder continuar amb aquest segment. I moltes gràcies a l'Ajuntament de Roses per convidar-nos a fer aquí la presentació. Bé, jo per resumir, perquè crec que s'ha dit quasi tot, en Genís ha fet un resum exhaustiu. A veure, en primer lloc, que el circ és cultura i que és molt més del que molta gent es pensa. Jo crec que en Genís ja ho ha defensat sempre i aquí un amant del circ segur que podria dir que està completament d'acord, però per Roses deixeu-me dir que és alguna cosa més. En aquest cas es tracta d'un espectacle i que per nosaltres és un producte de qualitat, que evidentment el que fem és vendre-ho com un producte també turístic. És a dir, Roses intenta tenir tots aquells productes que, i deixeu-m'ho dir així, que en el seu moment puguin ratllar l'excel·lència. Jo crec que Sons del Món és un producte que ha demostrat que al llarg del temps ha anat guanyant. Formar part d'un club de les badies més velles del món porta molta feina darrere l'equip tècnic que tenim dels 4 pobles, però és un segell de qualitat que tenim. La Transpir avui en dia està consolidada, és una prova esportiva que tothom sap que surt de Roses i quan surten els tiquets per apuntar-s'hi s'esgoten en seguida, i jo crec que hem trobat un altre producte de qualitat perquè a darrere hi ha una gent que vol que el seu producte precisament ratlli l'excel·lència i sigui de qualitat, i això és el que comporta que encara no hagin obert, com aquell que diu, i ja tinguin 4.000 entrades venudes. Per tant, per nosaltres col·locar-nos i posicionar-nos arreu del món com a destí turístic en un emplaçament com la Ciutadella, i que el fet de que qui vingui conegui també la Ciutadella i el boca a orella fer conèixer que també tenim un destí de patrimoni important, per nosaltres és una satisfacció haver trobat aquest producte i que esperem que també sigui per molts anys. Gràcies. Molt bé. Vols afegir alguna cosa, Genís? Endavant. Només, efectes pràctics, coses de premsa, i és el tema de documentació. Tots els periodistes que ens seguiu, si aneu al web nitsdecirc.com hi trobareu la secció premsa, i d'allí en penja una pàgina on teniu tant fotografies en alta resolució de totes les atraccions que us hem presentat, també dels espais, però també hi trobeu la nota de premsa aquesta que nosaltres tenim en paper, però la trobeu digital en PDF, també hi trobeu el dossier de premsa, i a banda, si així ho necessiteu, a través del correu de la Paula Pairó, la nostra cap de premsa que figura en aquesta pàgina, tenim també a disposició vostra vídeos en alta definició de totes les atraccions que participaran a Nits de Circ. O sigui que hem mirat de fer un esforç també molt important de cares a que tinguéssiu tots els materials necessaris perquè ens acompanyéssiu en la difusió d'aquest esdeveniment. Bé, doncs, jo crec que ja està tot dit gairebé, per tant passaríem directament a les preguntes que hi pugui haver. La Paula gestiona les que hi ha online, no sé si hi ha alguna, Paula? No n'hi ha? La premsa local té alguna pregunta? Endavant, sí. Doncs aquell micro, sisplau. Botó vermell. Bon dia. Bàsicament, l'any passat va quedar molt limitat el tema de l'entorn del festival, no? El que es coneix com el village o tot plegat. No sé si aquest any canvien les coses, si la gent pot venir una estona abans, després o no. L'any passat la gent podia accedir al recinte Nits de Circ a les 8 del vespre, o sigui una hora i mitja abans, perquè hi havia una petita zona de food trucks, i aquest any la previsió és que anem una mica igual, el creixement que puguem tenir sigui d'aquest 30% que puguem tenir de més d'aforament, o sigui per poder donar amb aquesta línia que comentava la Montse
a la nostra incansable recerca cap a l'excel·lència i la qualitat vinculada al circ, doncs de poder donar un bon servei també en aquest aspecte. Són temps de vacances, que la gent té especialment temps, i per tant és veritat que a diferència de l'hivern, que la gent arriba molt just i per això fem un entreacte a mig de l'espectacle, doncs aquest és un format diferent en què la gent sí està disposada a arribar abans i per això no és necessari un entreacte en el mig de la funció i l'espectacle pot anar tot seguit. Aleshores sí que està previst, però vull dir com un servei més que s'ofereix al visitant. Igual que s'ofereix un altre servei molt interessant en el cas de Roses, i és que l'any passat va tenir una acceptació enorme el fet de que els visitants, els espectadors de nits de circ, prèviament, si ho volien, i ja en el moment que compraven l'entrada ho decidien, podien afegir la visita guiada per als serveis que s'encarreguen de la Ciutadella doncs, per conèixer aquest entorn. I això va tenir una molt bona resposta, per tant ho repetim de nou, i fa que doncs, la gent, probablement la gent de més a prop de la comarca, doncs, ja coneixen la Ciutadella, però hi ha molta gent que, aprofitant el fet de venir a veure nits de circ, que comença sempre a les 21:30, doncs, a les 8, que és quan arrenca la visita guiada, aprofita per fer doncs, aquest recorregut, i així doncs, és una experiència doble, no? Tant patrimonial com a nivell d'espectacle. Alguna pregunta més? No? Doncs escolteu, senzillament agrair tot el que ens ha seguit, agrair especialment a l'Ajuntament de Besalú, en Genís i tot el seu equip, i també tot l'equip de turisme de l'Ajuntament de Roses per fer possible un any més aquest esdeveniment, animar tothom a participar-hi i vaja, plenament convençut que així com l'any passat va ser un èxit a tot arreu, tant a Roses com a Besalú, aquest any també ho serà. Per tant, emplaçar-nos a gaudir-ho i a seguir. Moltes gràcies.